Un tema molt important a l'educació, com dieu, és la qualitat de l'educació. L'educació són dues coses, el contingut i el continent. El contingut, la qualitat, l'excel·lència, recolzar la política de l'esforç dels estudiants. Mirin, o mireu, actualment a Catalunya, a Barcelona, tenim un 35% de fracàs escolar, molt per sobre del 20% que tenen a Madrid i de la mitjana que hi ha a tota Espanya. Per tant, això vol dir que el quelcom no funciona aquí a Catalunya en el tema educatiu. Volem que es traspassi, que puguem superar aquest fracàs escolar i que arribem a aquesta excel·lència de l'educació. Però per això no només fa falta bons continguts i bons mestres i bons educadors, també fa falta tenir centres escolars. No pot ser, per exemple, que durant aquests 4 anys, o millor dit, durant els 7 anys del tripartit, hi ha fins a 26 centres educatius que s'han aprovat, que hi ha sòl municipal, però que no s'han fet. 26 centres educatius són 10.000 places escolars públiques que no tenim perquè des de la Generalitat no es va fer aquest equipament. Per tant, entenem des del Partit Popular que hem de millorar els continguts, però també els continents. No podem, un país, una ciutat moderna, no pot tenir barracots pels seus escolars. D'entrada, situar l'escola pública en l'eix de les prioritats. Les escoles, els instituts públics i, per tant, que no passi mai més que a la ciutat s'està debilitant o s'estan tancant línies públiques i s'està concertant línies amb la privada. Això no ha de passar mai més. Crec que Barcelona ha de ser una ciutat que faci una aposta molt important per l'escola pública, però l'educació va molt més enllà de l'escola i per tant és molt important també que el barri, que el teixit social, que les entitats, que el moviment juvenil tingui una forta dimensió educativa, que hi hagi un espai socioeducatiu molt potent a la ciutat, amb molta capacitat de vertebrar la vida dels barris i també la d'aquells adolescents i joves en situació de risc d'exclusió social. Per tant, situar també això en el centre de les prioritats. És molt important aquí que hi hagi una política, a més de prevenció del fracàs escolar, que hi hagi un pla integral en el que els serveis socials, l'educació, tinguin capacitat de detectar les dinàmiques d'absentisme escolar per prevenir el fracàs i, per tant, garantir l'èxit escolar i educatiu de tothom i, a partir d'aquí, construir ponts molt potents entre el món educatiu i el món laboral. El primer que s'ha de fer és tenir escoles que no estiguin en barracons, que faci que els nois i les noies vegin que van a un lloc que és important. Crec també que l'Institut Escola representa un pas endavant en la qualitat educativa i igualment crec que la formació ha de ser continuada, igual que la formació professional ha de tenir una dedicatòria especial en aquests moments des de les administracions perquè és el coll d'ampolla que no permet que es desenvolupi en plenitud la industrialització del coneixement. Doncs des del Consorci d'Educació tirar endavant els compromisos que les institucions tenim. Per tant, invertir en més escoles, en què les escoles tinguin les condicions per tirar endavant un projecte educatiu que tingui qualitat i que sigui per tothom. Que sigui excel·lent però sigui equitatiu. I això ho ha de tirar endavant tota la comunitat educativa. Vol dir els pares i mares, vol dir els propis joves i els nens i nenes, vol dir els mestres, vol dir els equips directius i finalment és tota la ciutat la que ha de ser una ciutat educadora. Tots ens hem d'implicar en un projecte educatiu perquè en l'educació nosaltres ens hi juguem la definició de la ciutat i de la ciutadania. Per això hem de fer una aposta molt forta que implica a vegades inversió, a vegades pactes i sobretot el que tothom es senti implicat en aquesta gran creuada per l'èxit en la formació. Tantes vegades que es parla de fracàs, a mi m'agrada molt més parlar de l'èxit. Que ningú es quedi parat per manca de formació, perquè l'educació és la que genera igualtat en les oportunitats de la gent. Una ciutat com Barcelona té poques competències en educació. Les competències les compartim a través del Consorci d'Ensenyament de la ciutat de Barcelona, vol dir planificar equipaments, vol dir fer una aposta per evitar que se'n generi el que se'ns ha generat aquests últims temps, que és un 35% de fracàs escolar, que això és una catàstrofe. Vol dir escoles, vol dir universitat, vol dir formació professional, vol dir formació continuada, lliga això amb les empreses i amb el món empresarial
i ser capaços de donar resposta. Tenir molt clar que volem fer una aposta per l'excel·lència, per la innovació, per la creativitat i ajudar la gent jove a ser creativa. La creativitat no és innata. Hi ha gent que es creu que és innata. És veritat que hi ha gent més creativa que altra, però la creativitat també s'ensenya, no? I aquesta jo crec que ha de ser una de les obligacions de la ciutat.